El Tribunal Suprem recula i anuncia que deixa en suspens l'aplicació de la sentència que estipula que són els bancs i no els clients els que han de pagar l'anomenat impost de les hipoteques. El ple de l'alt tribunal es reunirà en els propers dies per adoptar el criteri definitiu. En conèixer-se la decisió, els bancs han deixat de caure a les borses. El Tribunal Suprem justifica la decisió perquè la sentència, coneguda ahir, suposa un gir radical en la jurisprudència i per l'enorme repercussió econòmica i social que ha generat. Serà el ple de l'organisme, compost per 31 jutges, el qui decideixi els propers dies quin és finalment el criteri a seguir. Fins llavors s'han paralitzat tots els recursos relacionats que estan pendents. En cas que es mantingui el nou criteri, és a dir, que l'impost l'han de pagar els bancs, també queda per resoldre si la sentència és retroactiva i fins quan. L'anomenat impost de les hipoteques es va començar a aplicar el 1995, però totes les qüestions tributàries prescriuen els 4 anys. En l'àmbit polític només ha reaccionat la batllessa de Barcelona. Ada Colau ha qualificat de vergonya la decisió del Suprem. La borsa ha tornat a la normalitat després de la jornada negra de dijous. Tot, els bancs només han recuperat uns 350 milions d'euros dels gairebé 5.500 que van perdre ahir en capitalització quan es va conèixer la nova doctrina ara congelada.